El darrer ple de l'Ajuntament d'Amposta celebrat anit va estar marcat per l'aprovació del crèdit de 6 milions d'euros destinats a infraestructures públiques. La modificació es va aprovar amb els vots a favor de l'equip de govern d'Esquerra Amposta i del PSC i l'abstenció de Junts i Som Amposta, un punt que va obrir el debat més controvertit del ple. Ens trobarem en un endeutament a l'Ajuntament que passa del 54 al 80% a l'Ajuntament, no amb el consolidat. I el romanent està sota mínims. Vostè l'ha definit com el romanent més baix de la història. Any rere any, els últims anys, Esquerra Republicana gasta més del que ingressa i ho tenim reflexat amb els informes d'estabilitat pressupostària que ens ensenya la interventora. L'alcalde Adam Tomàs va defensar que les finances municipals estan en bon estat, demostrat per l'interès de quatre entitats bancàries. Les quatre entitats bancàries que han jugat en donar-nos un préstec, els seus departaments de riscos no en tenen ni idea. Vol que li expliqui durant 4 anys què és el que ens van dir quan anàvem a buscar diners per salvar la residència de gent gran? No, està clar. Ens van dir que tururut viola. Ens van dir que no, perquè els números que sortien eren negatius. Eren negatius. La primera vegada que la residència de gent gran té números positius és ara. Per una altra part, va ser aprovada la moció presentada per Junts per Amposta i l'Assemblea Vaga Feminista, que demana garantir la interrupció voluntària de l'embaràs a tots els hospitals públics de Catalunya, evitant així que les dones es desplacen per poder avortar. Així, el consistori d'Amposta esdevé el primer de les Terres de l'Ebre que demana garantir el dret a l'avortament a tots els hospitals públics, tot i que la portaveu socialista Anna Tomàs defensava la realitat del procés. Si és abans de les 9 setmanes, se fan la pastilla des de l'atenció primària, que si és entre la setmana 9 i la 14 se deriven a una clínica de Tarragona, no de fora de Catalunya, que és de manera gratuïta per a la pacient en casos legals i que per temes logístics se fa este desplaçament perquè el circuit funciona correctament, segons ens han dit la informació del Verge de la Cinta. El ple també va tirar endavant la moció presentada pel PSC per condemnar la violència contra les persones del col·lectiu LGTBIQ+, i la de Junts de crear un reglament de bones pràctiques per als mitjans de comunicació locals. La moció dels socialistes per crear un cos de vigilants de nit va ser rebutjada.